Bueno, vamos a ver. Primero la espalda recta. Oiga, qué asientos más cómodos. Y se reclinan. Señora, allí está el embrague. Uy, la moqueta es muy gruesa. Por favor, en el salpicadero está... La madera, ya la veo, divina. ¿Sabe una cosa? Ya me gusta conducir. Vamos. Simca 1000 GLS, el 8 caballos de lujo. Jo em vaig treure el carnet de conduir molt tard, tenia 30 anys. Proceda con la maniobra, joven. Suspenso, claro. Menudo tío, la quinta vez que suspenso. Nunca sin tus amigos. Bueno, el meu primer cotxe em va durar 2 dies perquè el vaig xafar. Estic molt agraït a la vida perquè no tinc cotxe. És dir, no condueixo. Hay algo que te gusta más que conducir. Que conduzca otro. Este sábado 2.606 millones y el jueves 374. Que la suerte te acompañe. Aquest era un país d'anar a peu, de les motos Gucci, que eren unes motos vermelles, la Gucci Hispània, no? Aquestes coses, no? Les Vespes, no? I de repent arriba el cotxe. So build me up, buttercup, don't break my heart. Jo crec que la gran majoria de la gent més o menys de la meva franja d'edat, el primer cotxe que ha guiat és un 600. Buenas noches, don Florencio. Espero que esta vez no sean mellizos. Si la cuestión es llegar, confíe en un 600. Solo hay un coche como el 600. Me'l vaig anar a comprar. I més hi vaig anar jo sola, amb els diners metàl·lic, que no m'he comprat mai més un altre cotxe amb diners en metàl·lic. Sembla que m'ha costat uns 85.000 pessetes. Que esclar, en aquell moment, és que parlem de 85, que és molt barat, però en aquell moment eren molts diners, no? Això devia ser l'any 65, més o menys. Hola. Por fin conseguiste que tu marido te compre el coche, ¿eh? Sí. Qué estupendo. Un dels cotxes que va significar el següent esgaló del Seat 600, mític, va ser el 5000. El 5000 va ser ja el segon pas, és a dir, ja tenies un cotxe que tenia més cubicatge, tenia una mica més d'espai. Esta es la raza de los 5000. No le importan los caminos difíciles. No le importa el clima más duro. Digno de su estirpe Chrysler. La raza de los 5000. Un coche con 3 motores. ¿Qué marca es este coche? Citroën Dian 6. Cuidado con ese bache. El Dian tiene buena suspensión. ¡Santo cielo, esa curva! Esto se agarra bien, se tumba, pero no se cae. ¿No le echas gasolina? El Dian 6 consume muy poco. No sé cómo mi hija pudo casarse con un hombre con esas patillas. Citroën Dian 6 para gente encantadora. Pero todo tiene su límite. Era un cotxe com més humil. Continuava sent un cotxe, continuava sent un producte, però un cotxe més humil, amb el que es podia identificar una gent que li va atribuir al cotxe caràcter d'objecte de llibertat, objecte diferent al sistema, antiburgués. Es un coche sin problemas. El motor refrigerado por aire. Arranca la primera y cabe todo lo que le eches. Figúrate con el Dian cómo lo vamos a pasar. ¿Me quieren explicar cómo lo van a pasar? ¡Hombre! Un Dian 6. Ese que dicen que es para gente... Para gente encantadora. Hola, Manolo. Coche nuevo, ¿eh? No, rally. ¡Vaya los tiene, eh! No, hombre, no, rally. Era rally. Pero Manolo, coche nuevo. Hombre, claro. Vaya, hoy está usted brillante, ¿eh? Simplemente rally. El primer va ser un 127 que em va regalar un tiet meu, que em va anar superbé perquè el vaig destrossar, vaig aprendre a conduir. ¡Corten!
SEAT 127, para la guerra de todos los días. I a partir d'aquí, clar, com que jo era una persona pobra, doncs cotxes de segona mà. Dese prisa. Todavía está a tiempo de cambiar su coche usado por un flamante Austino Mini en un concesionario de Leyland Audi. Vaig conèixer quantitat de mecànics. Jo era amic dels mecànics i els mecànics eren amics meus. Un incidente en carretera. ¿Será culpable el conductor, el coche o la familia? Iniciemos la reconstrucción de los hechos. Póngame aceite. ¿Qué aceite le pongo? Cualquiera. ¿Han oído? Cualquiera. El meu primer cotxe va ser el Citroën AX. I no va ser culpa del nen xino aquell que deia genial, sinó que va ser culpa de la meva germana, que se li va quedar petit i me'l va donar a mi. Genial. Jo no li trobo ple a la conducció. En canvi, reconec que hi ha persones que s'ho passen realment bomba, s'ho passen pipa conduint. Però, en canvi, el que m'agrada és observar, contemplar un paisatge, fins i tot tenir en determinats moments temps per pensar. Aquest és un mite de les nostres carreteres. I aquest és l'altre. Nou SEAT Ibiza GTI. Si sumés totes les hores que he passat al cotxe en caravanes o esperant, doncs m'esgarrifaria. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it, you gotta do that conga beat. Soc un dels que, diguem, havia practicat sexe al cotxe com tanta i tanta altra gent, no? Diguem-hi que... I jo en tinc molt bon record d'aquella època. La, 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 la. Márcales el camino, Axe. Úsalo por todo el cuerpo. Anaves directe, o sigui, era directe, era estudiar o trabajas, tengo un 127. Tota aquella informació de cop, a vegades les dones s'ho prenien bé i de vegades malament. Esto es la bobina. Al conectarse ejerce una presión biostática que hace subir la temperatura, consiguiendo el desplazamiento de estas pequeñas bolas y el funcionamiento del émbolo planetario. ¿Has entendido? ¿Has entendido? El émbolo planetario desplaza la fuerza. ¿Quieres hacerme el amor? Bueno, tiene rollito, lo del cotxe té rollito, és molt incòmode i clar, penses, bueno, millor això que no al menjador de casa amb els meus pares, no? Mirant la tele. Llavors t'anaves a Barcelona, la gent s'anava a l'Escullera o cap al Tibidabo, així, amagar-te ben amagat, no? Oh! Perdona. Oh, ves amb compte. Em sap greu. Espera. Espera un moment. Sí, així m'agrada molt més. Afeitadora Braun carregable. Per afeitades molt acurades. Això que el cotxe es fes servir per lligar i com a habitacle, com a niu de mort, passava anys enrere, però continua passant ara. Peugeot 106, el millor que et pot passar. Jo recomano el Twingo, eh? El Twingo era el cotxe cama que en deien que anava molt bé, perquè darrere s'estirava tot, i això a l'anunci, veus, no ho deien, que igual si haguessin apretat per aquí haurien vengut més Twingos al jovent, veus? J'avais dessiné son doux visage. Elle a disparu. De vegades hi ha coses que només les entenen uns quants. Twingo, nou a pas d'entendre tothom. On el noi es realitza, on el noi es projecta la seva personalitat. Amb el cotxe. I en conseqüència el cotxe s'ha convertit en l'apartament de la joventut.
Molta com mai. Opel Meriva, 100% flexible. Come on, shake your body, baby, do that conga. Don't get hung up on yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. ¿Y el Madrid qué? ¿Otra vez campeón de Europa? ¿No? ¿Y Franco qué opina de esto? Donde te lleve tu Montero hace mucho que no ha llegado nadie. Gira, llega a unos 100 metros y hacia la izquierda, hacia la derecha tiene usted, vamos a ver, sí, es hacia la derecha, hacia la izquierda, perdón, hacia la izquierda. Tiene usted una calle que luego le gira hacia arriba y luego vamos a ver, sí, hacia arriba. Nou Polo. Ara, més Polo. I el cotxe? Era un somni. No entenc res. Doncs a mi m'agrada. El cotxe o l'anunci? Quan un anunci no s'entén, la gent no hi pensa. L'anunci s'ha d'entendre. El que passa que cal deixar uns dubtes, cal deixar una solució final oberta perquè la gent ho interpreti. Soc la teva dona. No es preocupi, anirà recuperant la memòria. Te'n recordes? La nostra casa? Me'n recordo. Aquell és el meu cotxe. No. Amb el meu fill, quan veiem anuncis a la tele, sempre... moltes vegades em diu, aquest no l'entenc. Ostres, de vegades intentar explicar-li el que tu entens d'un espot al teu fill costa, eh? Perquè hi ha molts tipus de famílies i hi ha molts escènics a cada escènic. Come on, shake your body, baby, do that conga. Don't get hung up on yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. Es que aquí tienen Pantidusen, ¿lo comprende? Ah, Pantidusen. Y claro, tenía que ponérmelos. Los Pantidusen. Fíjese cómo se ajustan. ¿Y sabe a qué precio? Sí, 35 pesetas. Fíjese cuántas multas a causa de Pantidusen. Saps quin secret tinc jo quan condueixo? I em diuen aquestes coses, m'insulten o així, els hi somric. I això els indigna tant als homes? Què es pensa, que el ficarà aquí? Dona havia de ser. Aconseguir-ho no costa tant. Si per comptes, ells volen baralla, no? Diuen, que no ves, que no sé què... I llavors jo els miro i dic, com que han dit, soc femenina. I això els posa... Home, les dones ja no són com abans. El futbol ja no és com abans. Els cotxes... els cotxes. Tampoc no són com abans. És veritat. El futbol ja no és el que era. Pujava cap a l'Empordà i per l'autopista li vaig trepitjar més del compte. Renault Clio MTV. I em van aturar els Mossos d'Esquadra, em van multar amb unes 20.000 pessetes i el mosso d'Esquadra, després de multar-me amb aquesta quantitat de diners, em va demanar un autògraf, que li vaig dir, ja tens prou amb el que t'he signat a la multa, no? I vaig marxar, perquè no estava de molt bon humor. Sense esmint, no hi ha petons.
El pitjor record que tinc del cotxe és que vaig tenir un accident gravíssim, que vaig acabar a la UBI, que no m'hi vaig quedar de casualitat, que vaig estar un temps en cadira de rodes, amb crosses, tot el que vulgueu, per un accident que vaig tenir conduint jo mateixa. Por una distracción, un coche invadió su carril. Intentó esquivarlo y dio 7 vueltas de campana. Sus hijos murieron en el acto. Su mujer, una semana después. En un cert moment es va acabar el vessal d'aire, apretant gas, vaig passar entre la... Ningú va afluixar. O sigui, entre la furgoneta i el camió, que jo vaig tancar els ulls, perquè és dir, no passo. I vaig passar. Los adelantamientos son peligrosos. Cuando vaya a adelantar, cerciórese de que lo puede hacer con seguridad. Si duda, no adelante. Tots pequem de tant en tant de córrer més del compte i a vegades vas amb més velocitat de la que deus anar i no li dones importància, per molt anunci que hagis vist. O sigui que jo crec que parteix ja una mica de la imbecilitat humana. ¿Cómo has podido llegar tan deprisa? Te dije que no corrieras. ¿Qué quieres, que nos matemos? Yo no me monto contigo. Demuestra tu amor. Si cometemos, permitimos y hasta celebramos las imprudencias. Todos somos culpables de las muertes absurdas que rompen el corazón a miles de personas. La solución también está en tus manos. Avui en dia l'automòbil és més estatus que necessitat de bellugar-te. Has vist el cotxe nou del director general? M'encantaria provar el cotxe nou del director general. Regla número 1 en el món dels negocis. El director general no s'ha de comprar mai un cotxe més bo que el del president. Mitsubishi Galant. Nosotros, lo queramos reconocer o no, nos explicamos en nuestro coche, ¿no? Pretendemos explicarnos en nuestro coche. Es tan divertido pasar de Jaguars o de Porsche para coger esos coches de pobres. Hay una alucine genial, tú, un flip increíble. No, y además corren, son confortables, ¿no? Como los demás. Pero mira, tú, la gente se quedaba diciendo, Tito, tú con estos coches, qué barbaridad. Luego se lo devolvía a papá. Pero así los obreros ni lo notan, ni Hacienda tampoco. Panda Marbella, el panda más atractivo del mundo. Vas per la ciutat, la gent et coneix, o si no et coneix, mira, es fixa amb el cotxe i amb la persona que el porta dintre. I am the new for reasons I can never explain. Mira quin cotxe i a partir d'aquí qui el condueix, veus qui el condueix. Bueno, automàticament aquella persona té uns valors per tu ja, per l'altre que s'ho mira, té uns valors en funció del que està portant. I know I stand in line until you think you'll have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. No elige un todoterreno porque sí, ni elige un monovolumen porque sí, ni elige un... Claro que hay razones, pero es sobre todo la sensación de que ese coche explica cómo somos o explica cómo queremos ser, que en muchos casos es incluso más importante, ¿no? Jo tinc un S6, un Audi, i tinc un Golf. Jo tinc un Jaguar. És el tercer BMW que tinc. Ara tinc un Audi A3, de fa 7 anys. Tinc un monovolumen. Ara vaig amb el ciclomotor d'una filla meva que està embarassada i, per tant, me l'ha prestat durant 9 mesos. Avi, tu fas el pa? No, el fa l'àvia. Avi, tu fas l'oli? No, la mare. Ah, tu fas l'espatec? No, el fa a casa Terradella. I, doncs tu què fas? Jo faig el millor de tot, menjar-me'l. Come on, shake your body, baby, do that conga.